d'en Melcior, la d'en Gaspar i la del Baltasar, on sempre, ben cosides i ben posades. Cosida, Cicero. Per exemple, els abeuradors dels camells els podem posar aquí. Eh? Aviam, fes quatre passes que veiem que sigui tot bé. Una, dues, tres i quatre. Fantàstic! Nens i nenes de Granollers, aquest any més campament que mai. 7 dies, 7 tardes, a partir del 28 de desembre. Cita prèvia, grup reduïts, distància, mascareta i mans. Ja ho sabeu. Us esperem aquí, a tots i a totes, amb molta llum i molta màgia. Nosaltres continuem amb els preparatius perquè estigui tot a punt. Fiquem-ho! Reserveu entrada! Fiquem-ho!